Benvinguts al Friki Online càpsula 1261. Ens anem a Norma Editorial i ens anem al manga. El manga editat en català, amb dues novetats. Death Note. Death Note, no s'havia acabat Death Note. Sí, s'ha acabat. Ja veiem un subtítol que posa històries curtes. Històries curtes amb Oba i Obata, aquests dos autors, els dos autors de Death Note, ens portaran aquest nou àlbum que ara us explicaré què hi ha. I el número 21, ni més ni menys, de Chainsaw Man. Ja estem pel 21 d'aquesta bogeria. De què va i què tenim? Doncs a veure, Chainsaw Man segueix amb la seva mateixa línia, aquest segon arc argumental que ja va obrir, amb aquesta cot protagonista, i la cosa la va embolicant. Hi ha un punt que jo ja no sé exactament a on va parar i per què estic enganxat. Però m'enganxa, reconec que m'enganxa, però fa una mica el que li dona la gana. El dibuix, correcte, ja fa temps que a mi el dibuix trobo que no és tan xulo com els començaments, però segueix sent un dibuix correcte, molts diàlegs, molta absurditat, i tots esperant l'arribada del dimoni de la mort. Que trobarem un altre dimoni important? Sí, el de la fam. Ja estem parlant dels genets de l'apocalipsis. Aquí el senyor Fujimoto barreja tot el que fa i tot el que troba amb aquest sentit de l'humor molt barroer i molt tonto, però que, ja us dic, enganxa aquesta bogeria de Chainsaw Man, aquest senyor, aquest dimoni de la motosserra, que no sé massa bé on vol anar a parar, però que segueix avançant com una apisonadora. I per l'altre cantó, Death Note, històries curtes. Recordem la gran saga Death Note, aquí segueix el mateix tipus d'edició, aquesta edició Black, amb Black Edition, ho diu aquí, està tot en català, però és Black Edition. Això està en anglès, igual que Death Note. Aquí què trobarem? Doncs històries curtes, algunes després del que és el Death Note, fins i tot algunes de toc humorístic, algunes més interessants, algunes més fluixetes. A mi les de toc humorístic, que ara són de 2 pàgines, realment no m'han interessat gens. Aquesta primera de Zekira crec que sí que té que és més llarga, té una premissa molt potent i molt a lo Death Note, encara que al final fa una mica el que fan sempre aquests dimonis, que és canviar les normes i capgirar-ho tot. Però la premissa és força interessant. Què més tindrem? Doncs a veure, també trobarem algunes pàgines a color, com sempre, i l'índex ja us dic que és Zekira, aquesta primera, Akira, que ens parla d'una altra història del passat, Death Note, tires còmiques, que ja us dic que per mi era el més fluixet, L, One Day, un dia de l'Ela, que aquí ens parla de l'Ela, del primer L, i de com es dedica a fer les seves coses i les seves paranoies de senyor L i de nen malcriat i estrany, i com descobreixen que té aquells poders cognitius tan bèsties. L, Tewomi's House, i Tarako Kagami com a última història. Doncs tots són petites històries que utilitzen aquest llibre, aquest Death Note, on s'anoten els noms de les persones, i quan aquestes persones hagin donat el seu nom i has vist la seva cara, doncs resulta que moriran. Doncs aquí petits spin-off, petites històries, és un àlbum més aviat per completistes. Si no heu llegit Death Note, potser us pot servir com a tast per enganxar-vos a la sèrie. La sèrie realment és molt bona i això és més aviat això, un completisme. I aquí seguim amb el 21, a veure fins que vulgui el senyor Fujimoto. Salut i a llegir còmics!